Ningú m'ha dit res. L'única cosa que m'ha dit mon pare és que mon iaio va salvar la vida a un. Això vol dir que no era salvatge, que no era un criminal. Vam anar a Porta, el van anar a buscar i a l'església de Camarles lo van matar. Una guerra civil. No em vaig ser la idea d'estar condenat a mort. La idea del sistema era afusellar gent que fes terror. Va haver un moment que em pensava fer la doble nacionalitat. Però no puc reconèixer intel·lectualment ni moralment aquest estat. No el puc acceptar. Jo em penso que tenen temor que els nets no vinguéssim a vengar-nos després. Antoni Rovira i Virgili, que va marxar per aquesta ciutat també, escapant del feixisme, guanyador de la Guerra Civil Espanyola. Al sortir d'Argelers vaig organitzar ja el període de la resistència. Érem apàtrides. Franco ens va retirar la nacionalitat i pels francesos nosaltres érem gent il·legal. Com que veien que el que no tenia les mans brutes de sang no li passaria res, jo em vaig pacar a Espanya. I aquell home al poble no hi va arribar. Perquè sa mare se'n va anar a la retirada cap a França i ell se va quedar aquí i mons pares lo van arroplegar. Com aquell que arroplega un gosset, doncs així van arroplegar el meu cosí Hilario Arasa. Venia d'un poblet com Camarles i arribo a la gran ciutat que és Narbona. I allí hi havia portuguesos, italians, gitanos i jo i tot. I allí sí hi ha escola, espanyol de merda, cedia molt. Són fous, les catalans, ils ont tort. Il est indépendantiste, parce qu'il est plus de monde, c'est lui, il est catalan. No, Jean Eustache és tot menys pervers. És pedagogia, generositat, intel·ligència social. És descriptiu, ja, del que està passant. Però no sabíem exactament en qui estàvem.